Mireu, això és la nostra residència. Veus? Hi ha 6 edificis amb el nostre 7 i ara entrarem a Camego. Això és Camego. Aquí viu un Tom. Aquí tenim el banyo. Aquí tenim el menjador, que donen el camp de blat de moro, que encara no n'hem pogut robar, però estem averiguant com ho podrem fer. Això és la cuina. No tenim sofà nosaltres, l'altra gent sí. Això és el quarto d'en Raül, de la Sara, i aquest és el meu. El meu llit, la meva taula, una butaca. Veus, aquí hi ha fotos de tothom. Aquí n'hi ha més. Això és el meu armari. La motxilla que m'he comprat quan vaig arribar aquí. Xula. I això és el meu escriptori. I la finestra que dona a la residència. Ara anirem a veure una Francina.